Poema 58 d'Ausias Marc, dedicat a Geli, el meu amor. Delit no sent la vostra carn tocant, de tant que el meu voler del vostre és desitjós, i tal passió d'açò me'n veig al davant que el meu cor resta tot tremolós. E tant desig que assaig me ameu que nots por fer-me basteu contentar. E si m'acosta vos veure poreu que mon esforç és més per massa amar.